Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada. Benvinguts a la nostra entrevista dels dilluns en el grup Ràdio Gandia. Amb Salvador Gregori tanquem el cicle que vam obrir només finalitzar les últimes eleccions locals amb els nous regidors, les noves cares que estaran a l'Ajuntament de Gandia en esta legislatura. Salvador Gregori, regidor d'Economia i Hicenda de l'Ajuntament de Gandia. Molt bon dia, moltes gràcies. Benvingut a, a sa casa, a Radio Gandia. Eh, ve vostè de ser coordinador d'Economia i d'Hisenda, ara regidor. Pràcticament l'única diferència és que vostè estarà sentat ara en l'UNESCO i mm. podrà votar, i l'altre, pues, eh, que estava, estava baix, veient els plenaris, no? Exactament, és l'única diferència que hi ha, Modesto, com bé dius, però bueno, pues ara en els plenaris i en les comissions sí que puc votar, i per una altra banda, pues, eh, home, això que pareix, sembla ser que és un avantatge, pues, tinc una desavantatge, que per exemple era professor de la Societat de la Universitat Politécnica i ara no puc ser-ho. I mira, eh, al final eh, els polítics que sempre pensen que la gent que estem plens de privilegis, pues, resulta que un càrrec electe no pot donar classe. Vaja. Eh, <laughs> Salvador, Imagine que en, en, molta il·lusió i en part del treball ja en gestit eh, des de la passada legislatura. Sí, perquè, home, si alguna cosa, algun qualificatiu se li pot aplicar a la legislatura anterior, jo crec que de la estabilitat i la normalització de les, de les finances municipals. La situació era realment dramàtica, en 2015 quan vam entrar, no fa falta que recordem el viatge que van tindre que fer en aquest moment Diana Morán, l'alcaldessa, i la vicealcaldessa eh, Lorena Milbaques a la, al Ministeri, es va rebre el propi Antonio Vedetta, el que li va dir allò, aquella frase lapidària de la fiesta en Gandia s'ha terminado i bueno, els pufos que ens van trobar eh, en l'Ajuntament de Gandia. És cert que n'hi ha que reconèixer-ho, eh, el Partit Popular en el seu moment va trobar una situació difícil, però en comptes de resoldre-ho el que va fer és empastrar-ho encara més i m'ha cansat de dir-ho. Eh, el Partit Popular va deixar un deute de 140 milions afegits en només 4 anys que això significa algo Xina com 96.000 euros al dia. I la situació era molt difícil i mm, s'ha normalitzat. Jo crec que molt bona, eh, de molt bona manera i, i ahí estan els resultats electorals, per algo serà. No crec, no. Les coses, com se sol dir, eh, l'únic lloc que èxit apareix antes que treball és en el, eh, és en el diccionari. Salvador, hores d'ara, com està la situació econòmica de, de l'Ajuntament? Anem a veure, jo mmm, crec que també ho ha dit en moltes ocasions que hem baixat, estàvem en l'UBI i hem baixat a planta. La situació segueix sent difícil uh -huh. perquè n'hi havia 350 milions però ara encara se'n deuen 280. Per lo tant, eh, moltes vegades sembla que eh, pues bueno, pues que eixa, eixa, eixa normalització que aparentment ha sigut prou senzilla sembla que sigui un obstacle mental per a comprendre que la situació encara és difícil. És difícil, des de l'altre, no estem ja per morir-nos, no estem en la quebra, com estàvem quan, en l'any 2015, però segueix sent difícil, segueix sent difícil i n'hi ha que continuar perseverant i fer molts esforços perquè aquesta situació continuï la seva millora. I essencialment és deute a les entitats bancàries. Sí, efectivament, deute a les entitats bancàries perquè eh, anem a veure el que s'ha dedicat pràcticament els 70 milions de reducció de deute bàsicament han sigut al final eh, encaixen les xifres, pràcticament han sigut de eh, pagar a tots els proveïdors. Vam, vam entrar en, en, en el govern, hi havia 14 milions d'euros a l'empresa de, de neteja de carrers, eh, 2 milions d'euros als bombers, 2 milions d'euros a parcs i jardins, 2 milions d'euros a, a la marina, una, un rosari un rosari de deute que ha fet, a més, com a qüestió col·lateral, com a factor col·lateral, que en esta legislatura s'havien pagat 7 milions d'euros, eh, 7 milions d'euros només de de demora als proveïdors. Salvador, eh, allò famos que vostè ha vingut informant el PMP, pel pagu medió proveïdors. El període medió de pagament. Bueno, pues estem per baix de la legalitat, és és dir, millor dit, estem dins de la legalitat, per a que nos entenguen el període mitjà de pagament que ser al voltant de 30 dies com a màxim. I bueno, pues, en aquests moments estem entre 20 i 30 dies, eh, ara a l'estiu pues, la gent està de vacances i tal, i s'han darrerit una miqueta els pagaments, però hem arribat a estar a 15 dies de període mitjà de pagament. Jo recordo una, una roda de premsa que em vas preguntar quan estarem en la normalitat i vaig dir jo calcule que en desembre de 2017 me vaig equivocar, va ser en novembre de 2017, però bueno, no està mal. Bé, Salvador, recorda'ns a grans trets quins són els objectius del departament en esta legislatura. Pues mira, ser molt prudents i continuar en la, en la tasca que s'ha fet en estos moments. Eh, seguir fent pressupostos realistes, no pressupostos ficticis, i ja i això finalment el que va a redundar és que les finances municipals, si tens un pressupost darrere creïble i a més realitzable, pues, finalment, probablement, eh, tots, totes les obligacions que té l'Ajuntament podran atendre's. Si es comencem a fer-nos trampes al solitari perquè el paper és molt sofrit i no fas el que deus fer, doncs, al final els números, eh, els números eh, canten. Eh? Els números són implacables, les matemàtiques són implacables. I si tu no fas els deures com Déu humana al final els forats se descobreixen. I, perdona'm la llicència, com se si sol dir, els diners i les prenyades no se poden amagar. Eh, Salvador, té alguna previsió en la reducció de deute fins al, al final de legislatura o fins al final d'este de, 2019, que és el que més tenim propet? Pues te puc fer una aproximació. Estem calculant que si no n'hi ha ajudes d'instàncies superiors, com puga ser l'administració o, la, o la diputació, podríem estar parlant al voltant de, en aquests quatre anys, al voltant d'uns 40 milions. Poden ser 5 milions menys, poden ser 5 milions més, perquè acabem d'encetar la legislatura i és difícil afinar amb eh, més precisió. Però més que el que anem a reduir en aquesta legislatura, el que sí que m'agradaria és ficar de manifest el pues, que s'ha fet que si és 70 inicials afegim, imaginem que 40 més en dos governs de progrés aquesta ciutat s'haurà llevat 110 milions d'euros i fija el que estic dient, 110 milions d'euros en dos legislatures, quan en una legislatura el Partit Popular va deixar endeutat a aquesta ciutat 140 milions sí, d'euros. Si es compleixen aquestes sí. eh, previsions, eh, encara quedaran 240, no? Si, si no calculem mal. Efectivament. I com veus, eh, n'hi ha rató. Sí, sí. Eh, Salvador, la falta de govern en l'Estat està impedint en principi la renegociació del pla d'ajust econòmic financer per allò de que l'Ajuntament, eh, o en aquest cas el govern municipal, va eh, parlar en, la, en tota la campanya de la rebaixa dels de impostos? Sense dubte no tenim interlocutor en aquests moments. Eh, jo crec que, que és necessari que n'hi hagi un govern, siga del color que siga, per a que moltes coses que l'Ajuntament té pendent de negociar eh, en el ministeri se puga, se puga materialitzar perquè nosaltres podem tindre molt bona voluntat de, de reduir els impostos, però si el Ministeri, que en definitiva és el que va fer la llei de l'any 2014, Estaguet Montoro, i ens va encorsetar de la manera que ens va encorsetar en aquest moment en el pla d'ajust, si no assolta o afluixa una miqueta les seues condicionalitats fiscals, evidentment, difícilment podem fer una cosa que no ens ho permetix que la llei. Que ho tinga clar la gent no se poden baixar els impostos si la llei feta per Madrid no es canvia. Salvador, i té alguna previsió també sobre... Eh, Imaginant, ima imaginem que, que es donen les eh, condicions mm. eh, de temperatura i de pressió que diuen els el medi, físics. El medi, el, el medi acompanya. El, medi acompanya, que tinguem un, go un govern, sigui el que siga i que es pugui negociar este, este pla d'ajust econòmic financier. N'hi ha alguna previsió de que aquesta rebaixa pugui ser efectiva en 2020? Home, eh, anem a veure, el que se va pujar en l'any 2015, que va ser el 24% d'IBI, evidentment no se va abaixar perquè difícilment tu pots estar pagant el deute si no tens uns ingressos determinats. És mm. que al final eh, la llengua no té os i sigui, la gent es comença a parlar de rebaixa d'impostos i no és conscient de lo que n'hi ha que fer. Si tu vols tindre menys ingressos i te vols seguir pagant el deute, pues difícilment, a menys que facis una reducció massiva de despesa, cosa que en la situació, en els gastos estructurals que té l'Ajuntament, va a ser difícil o augmentes a tres, a tres fons d'ingressos. O, el que esperem que des de les administracions superiors ens injecten diners a través de la venda del patrimoni municipal, que la Generalitat té una llei que això ho permet, i a partir d'ahir sí que podríem fer, sent poder rebaixar impostos, a través de eh, la injecció de diners que servisca per a reduir el deute i per lo tant, aquests diners propis que tu ja no vas a dedicar per a reduir el deute, ho podràs fer, ho podràs dedicar per a reduir impostos. Salvador, queden menys de tres mesos per acabar en 2019. Eh, no sé si m'avança massa a la, a la qüestió, però eh, vostè i el seu equip ja estan treballant en la confecció dels pressupostos de 2020, d'alguna manera? Sí, mira, doncs pues, eh, has acertat plenament. Eh, avui es comencé a fer la ronda, ja tinc eh, totes les propostes dels departaments i a partir d'avui es comencem a fer el, eh, diguem, eh, la conversa en els distints departaments per a elaborar els pressupostos de 2020. El que ens agradaria és que poguessin estar lo antes possible, que poguessin estar, per exemple, en el mes de gener, en tal que fora a finals de gener, en vigor, perquè sempre és un trastorn, sempre és un trastorn administratiu, prorrogar pressupostos després de tornar les operacions a cada, a cada lloc com estaven, o, o en les noves contes, i sobretot pues, que, bueno, pues, que tenim un calendari molt més dilatat en aquests moments d'aprovació dels pressupostos perquè, recordem-ho, primer té que passar el filtre del Ministeri. Estem ja. fiscalitzats, estem intervenguts de, de manera light però seguim estant, interven eh, seguim estant interve eh, intervenguts. Salvador, ja l'última qüestió. Hi, ha, hem... hi haurà moltes novetats? Eh, algun canvi, alguna sorpresa dins d'aquests de, pressupostos? Algo que varia respecte als que es van confeccionar en la legislatura passada? Hombre, sempre, sempre n'hi ha, detalls, sempre n'hi han detalls. El eh, que passa és es que no vull arriscar-me perquè vull veure el conjunt, a veure si me quadren les xifres en la, en el, en el pla general de, que hem enviat al Ministeri i eh, pues, si m'equadren en, en, les, si m en, les, en xifres podrem anunciar alguna cosa que siga cridanera, però sobretot eh, jo crec que ara en aquests moments una vegada finalitzar o per lo menos, diguem, normalitzar la situació financera de l'Ajuntament de Gandia, jo crec que ara el que toca és fer l'impuls de la ciutat, l'impuls econòmic d'aquesta ciutat i rebaixar les, ta les tasses d'atur que en aquests moments són prou elevades, encara que Eh, s'ha reduït quasi un 24% de l'atur des que aquest govern de progrés està en aquesta ciutat. 24%. És a dir, una de cada quatre persones que estaven en l'atur han deixat d'estar en l'atur. Ja, al voltant de 85, 90 milions estaran el pressupost? Sí, parlant... Més o menys, no? Si estem parlant de coses normals, de 85, 90. Si després te tenen que vindre diners de l'edificant i, mm -hmm. i qüestions d'aquest tipus que unflen, el pressupost però realment el que és el pressupost net de Gandia podem estar al voltant d'uns 85 milions d'euros, com va ser l'any passat. Poc més o menys la diferència entre el pressupost a nivell total, a nivell de les xifres totals, van a ser. Després podem, podem anar a 120, però el Palau de Justícia, l'edificant, eh, coses que puguem vindre de, de fora, eh, podran al millor un flar, però que no és una... És una no són, diguem, xifres estructurals, de digueren que serien xifres absolutament conjunturals. Molt bé, Salvador Gregori, regidor d'Economia i Xenda de l'Ajuntament de Gandia, que tinga molta sort en aquesta nova etapa en la seva carrera. Moltíssimes gràcies a vosaltres.